Antes vostè va formar el grup de balladores, soles dones, no? Dones, només eren dones. Entonces anaven a concursar a la Can, no? A la Xixona, i anaven a... no sé, i anaven a... Bueno, quan anaven a la Can, anaven a concursar. Sí, vostè m'ha dit que mai van guanyar. Conta'm esta anècdota. Pues això sempre volia el premi i mai no em podia guanyar. Pues mira que anem nosaltres doble més ben vestides i d'allà no te digo nada. Ahí estava el tío Boqueta que mos tocava, que mos toca per anar a l'avió un dia, lo siento. Però res. Però nosaltres, mira, allí, i nosaltres quan acabàvem de ballar, ja no, mira, cada premi, sempre Xixona. I bueno, sí, i va dir un ós allí d'Alacant, i va dir, però volem dir-ho, que mira vostès el traje que hi ha en el i ens fem passar, i nosaltres els faltes ausars, els virials, els altres, els braços, i vinga de punxar-ho, i a tots vinga, mare de Déu, això és una cosa. El Xixona, tot pareixia un gossos. M'ho van dir que antes feien concursos de malaguenya i m'han dit que vostè va participar en Fandango de Dos, no? Jo la malaguenya la ballar poqueta. Però jo era més balladora de fandango perquè a mi m'agrada molt botejar. Jo això Bueno, ahora contemos esa anécdota que m'ha contat vostè a mi del trompó. Què és el que va passar en aquell entonces del trompó? Els trompots, havia un poquet, si passaves que feien el trompó, sempre feien més mateixes. I un dia, havia la reunió don Luis de Fernoveta, el Montío Isidro, el Blaner, l'home de la lladora, Quico Boqueta i Hortensí, la molt vireta i jo. I anàvem almenys 2 o 3 dies a la setmana per poder treure els passaes. Fent esta, ara l'apuntàvem, esta, l'apuntàvem. I van treure 31 passar de trompó. Ja va ser un èxit. Què personatges d'aquell entonces bon balladors recorda vostè? Mare, que balladors hi havia molts. Estava la tia Amparo, que era el número 1. Estava la tia... com li diuen? No, és Sobrito Mellar i el tio Manzem. Jo vaig ballar amb el tio Manzem i vaig guanyar un premi i era el mà. Pirro. Mare, i ara, en l'actualitat, vostè en què col·labora en les danses encara? En què col·labora? Que vostè col·labora més? Tots els anys, la casa està oberta per tots. Els balladors, les balladores, els muntons, això, ai, que això, les portes obertes, i allí era com si fos a casa. Jo estic molt de vanitat, perquè jo a voltes he vist, a voltes no he vist, però jo quan es veig és que no puc resistir. Bueno, i ara, per acabar, les dues juntes recorden amb molta enyorança aquell any 1999, amb 4 generacions d'una mateixa família us enjuntaren per fer una dansa. Què és el que recorden d'aquest dia? D'aquest dia, això sí... Què recorden? Jo me recorde. Que va ser molt bonico. Lo més bonico que han fet. Quan nosaltres vam venir de la creu cap avall, era una cosa. Una cosa preciosa, preciosa. Era molt bonico, 4 germans a peu del camí. I balladors, tots, fills, nets, nebots, tots, va ser molt bonic. Molt. Ma mare i mon pare, si hagueren viscut, eren segurs més feliços del món. Ara
ara que ja estem en el final, encara que ens queda molta guerra, diuen les dos, diu, volem dir-vos, com diuen els enfarinats, un consell vos donarem, que cuideu i mimeu la festa, que no deixeu mai que es perga, i a les nostres nets i netes que enguanyixen a ballar, les diem també que allí estaran estes dos abueles veient-nos com ballen, i a tots els demés disfruteu d'esta nit, d'esta festa com tan nostra, que passeu bones festes i tingueu bona dansa. Firmat per Carmen Hilària, Hilària i Carmen. Volem convidar-a perquè siga tot el poble que vagin a aquestes festes no s'acaben, que no s'acaben, que no s'acaben, que s'acaben, perquè això és el que no de molt.